Sí, bon dia, braçolaires. La braçolada sempre ha estat una festa, plena de música, i aquest any havia de ser plena de la flauta màgica. Però la flauta màgica, en fi, en Papaguer no s'ha posat malalt i la papaguena està confinada i la flauta s'ha embussat. O sigui que no hi ha flauta màgica, però hi ha violí màgic. Veieu? Encara hi ha violí.